San Cristóbal, San Cristóbal, andaban. San Cristóbal, San Cristóbal, tras maestada a escola de futbol. San Cristóbal, el teu nom ens emplena el corazón. Avançar més del fer història, com hi ha bo d'integració. Tots units cridem amb força, Sant Cristóbal endavant amb il·lusió. Sant Cristóbal, Sant Cristóbal, endavant. El bressol fou la parròquia. You're loving me. Goodbye. You're my reason. I'm looking again. We undo, we undo. You will meet.
preferente? ¿Y qué equipo sois? El Adivina. ¡San Cristóbal!